Bé, jo crec que demostra una mica el canvi generacional que estem vivint també en la societat, no? Que no rendeixen el futbolista jove i aquest club amb un 0-2 a casa, normalment ho donaven per perdut, no? I et queia fins i tot el 0-3. Doncs bé, ens hem de rebel·lar amb això, hem de canviar aquestes coses, no? No les hem d'instaurar, aquestes coses negatives. Crec que aquesta generació, fins al final, Gavi, Balde, Rafinha quan surt, Lamin, gent jove de la casa, amb diferent mentalitat, no? Això és el que hem de canviar. I crec que avui és un punt d'inflexió tremendo de caràcter guanyador. De caràcter guanyador. No sempre jugarà excels i pulcre i de la millor manera possible. El Celta fa un gran partit defensiu, amb les coses clares, amb un contraatac bestial. Sí, clar, no hem jugat bé a futbol, però no només és jugar bé a futbol, sinó treure el caràcter, treure la fe, treure l'èpica. Doncs això també ho tenim nosaltres. Ojalá podamos decir esto a final de temporada y yo creo que estos tres puntos nos vendrán muy bien por el presente y por lo que nos viene, ¿no? De cara al futuro. Pues nos ponemos líderes hoy y dormimos líderes, ¿no? Así que fantástico, fantástico, creo que es muy positivo. Hay que mejorar cosas, pero como he dicho antes, ¿no? Corregir cosas habiendo ganado un partido que igual se te podía haber escapado y además con un 0-2, pues es ideal, eso es ideal, ¿no? Hay que seguir, está claro, pero y mejorar en el juego. Hoy no se ha jugado como veníamos jugando. Sí, és un punt molt positiu, sí, home, lògicament estarem pendents del derbi, si puc, doncs, veure el partit. Bé, per nosaltres és vital. Imagina't avui amb una derrota a casa, doncs, amb males sensacions, canvia tot, canvia la pel·lícula, no? Per tant, el punt de la remuntada, de l'èpica, del coratge, del caràcter guanyador, també ens dona molt com a equip i dormim líders, que això ens agrada, sí.